acte d'homenatge a Joan Guillamet i Tuèbols en el dia del centenari del seu naixement. La família ha fet donació a la biblioteca del seu fons, que ha estat inventariat i digitalitzat. Una part es mostra en aquest equipament aquest mes d'octubre i tot ja es pot consultar en línia. El nostre pare ens va manifestar en vida el seu desig de fer donació del seu fons documental, periodístic i literari a aquesta biblioteca, la seva biblioteca, que també fa 100 anys. La biblioteca, a part d'això, porta el nom del seu amic, Carles Fages de Climent, sobre el qui tant va escriure, i el moment que es va batejar aquesta biblioteca amb el nom d'en Fages, el pare va tenir una gran alegria. En aquest acte s'ha recordat la figura de Guillamet en les seves facetes de periodista, escriptor o professor. Empàtic, simpàtic, agradable, de veure sempre el vas mig ple, educadíssim, partidari d'edificar més que no pas de destruir. És a dir, totes aquestes coses, de donar un bon consell, naturalment, sempre amb aquell toc d'ironia empordanesa, si no, perquè hauria estat d'aquest país, no? Sempre venia quan ell volia. Quan estava jubilat aquí, ell venia a l'hora nova quan volia. Ja tenia la porta oberta i sabia que podia anar. I si trobava, el primer que trobava, si estava ocupat, s'anava al seu, coneixia tothom, a l'Emília, en Jiménez, a tothom, i tothom l'apreciava. Jo, si hem de dir allò, el mot clau per definir en Joan Guillamet seria humanitat, però una humanitat en doble sentit, és a dir, de la que ell desprenia, però també de la que buscava, perquè sempre buscava l'element humà. Guillamet hi era quan s'exigia més ploma que xerrameca, quan prioritzava els fets a l'especulació, quan no defugia temes polèmics i polemitzava. Un membre d'aquelles generacions que més o menys s'han anat reivindicant, poder de manera una mica d'osfi de versada, però s'han anat reivindicant, i que acaben formant part d'una crònica social, cultural, intel·lectual, i si em permeteu també, i en funció de l'edat de cadascun, una crònica sentimental del que ha estat el segle XX a Figueres i a la comarca de l'Alt Empordà. Joan Guillamet i Tuèbols va ser nomenat fill predilecte de Figueres l'any 2008.